Olis 1921, oli d'oliva verge extra d'excel·lent qualitat, elaborat mitjançant el sistema de producció integrada i de la producció ecològica. Bé, doncs ara, mentre l'Ivan vigila la ceba, anem a parlar amb el David Rosés, de la cooperativa Bellaguarda. Com estàs? Molt bé, bona tarda, Quim. Avui vens a parlar de l'oli verge extra i de quins atributs ha de tenir perquè el cataloguin com a tal. Sí, exacte. En un programa havíem parlat una mica dels atributs positius, és a dir, el que en qualsevol analítica organolèptica d'un oli a través d'un panell de tast, el que sempre és més marcador amb un verge extra. Defectes, el concepte de defecte, de fet, amb un oli verge extra no hauria d'aparèixer, perquè l'oli verge extra és aquell que s'obté exclusivament d'olives per mètodes mecànics, o bé prensat, amb temperatura controlada, normalment de 27 graus, i que és un oli que serveix immediatament pel seu consum. Sí, és l'oli més perfecte que podem trobar. Exacte, diguéssim que és com si alguna vegada hem fet una mica la comparativa d'agafar una taronja, d'exprimir-la i veure't el suc. Seria, diguéssim, una mica aquesta equivalència. Aleshores, clar, els defectes una mica amb un oli són indicatius de que hi ha alguna cosa durant el procés que estem fent que potser no acaba d'anar del tot bé, o perquè no són prou porosos o perquè se'ns escapen alguns detalls. Aleshores, qualsevol defecte que pugui aparèixer en un oli d'oliva ha de ser precisament un panell de tast, que normalment són uns professionals que estan entrenats per detectar aquest tipus o bé de defectes o bé d'atributs positius en el cas de les qualitats d'un verge extra. Catadors professionals d'oli, no? Sí, en Catalunya hi ha el panell de tast oficial d'olis verges d'oliva de Catalunya que té la seu a Reus. De fet, nosaltres en el poble de Bellaguarda tenim un catador que forma part d'aquest panell, que és en Marcel Vidal. Moltes vegades, quan tenim dubtes sobre com catalogar un oli d'oliva, si arribarà a la categoria de verge extra o no, el que fem és consultar-li amb ell, portar-li una mostra i que ens faci l'analítica, bàsicament que és una analítica de sabor i d'olor, bàsicament. I tu, David, com ho tens, el tema de catar olis? Ets un expert també? No, jo sóc un principiant, és a dir, segueixo les bases, sóc capaç d'identificar si té defectes un oli, però no arribo a l'entrenament d'un catador professional. Penseu que aquest tipus de gent, el que fa normalment el cas del Marcel Vidal, va cada setmana, baixa a Reus des de Bellaguarda i allà s'entrenen, un parell de catadors està format entre 8 i 10 membres, més un cap de panell, i fan cates ja específiques d'olis per estar entrenats. Per tant, el seu veredicte és molt més acurat que el que podria fer jo tenint coneixements d'oli o qualsevol de nosaltres que estigués aquí en el programa. O sigui, hi ha gent que estudia, no? Suposo, per ser catador d'olis. És un tema moltes vegades de que t'agrada, no? En el cas del Marcel, ell és pagès i li agradava molt tot aquest tema de caracteritzar olis. Ja porta provant-lo des de exacte, tota la vida. tastant-lo, del sabor, de les aromes, i s'hi va dedicar i ha agafat un nivell com per estar dins d'aquest panell de tast. Perfecte. Ens explicaràs també quins són els defectes que poden haver en les olives o en l'oli? Sí, hi ha uns quants que són els que caracteritzen una mica els catadors, no? Un d'ells, per exemple, és un que s'anomena avinat o vinagre, que és el sabor o l'aroma, diguéssim, normalment tant a les olives com a l'oli, d'un gust o un regust a vinagre, degut a processos fermentatius tant ja a l'oliva quan estaven a l'arbre o a vegades en l'oli quan l'obtenim, perquè, diguéssim, quedaven cossos estranys. Un altre dels defectes també molt característic és un que s'anomena amuntegades, que són les olives, quan es cullen i es porten a moldre al molí, el que s'ha d'intentar és que arribin a la molturació en el menor temps possible. Que no s'aixafin les unes a les altres. Exacte, si s'aixafen molt les unes a les altres, i en processos fermentatius, un catador te les pot determinar, tant en quant a aroma com en sabor. Un altre dels defectes és el que s'anomena també, per exemple, els fongs, o els llevats, que això són degut a la humitat. També les olives amuntegades moltes vegades, encara que vagin de pressa a la molta, si la humitat és molt elevada, a vegades aquesta acaba també donant lloc a processos fermentatius a l'oliva i apareix aquest tipus de defecte. Un altre defecte que també apareix i és a vegades característica de quan estan fent la molta i durant tot el procés és el tema del metàl·lic. El metàl·lic té a veure moltes vegades amb les instal·lacions del molí o inclús en els depòsits d'emmagatzematge, que potser els materials metàl·lics no estan prou cuidats o simplement poden haver-hi desprendiments del material que passa a l'oli i això també es nota amb el gust. Clar, sabors metàl·lics o... Exacte, que seria com tu a vegades ens passa
a la cervesa, oi que a vegades diem la cervesa de llauna o la cervesa de vidre, a vegades sembla que tingui un gust diferent, que sembla que passi, que de fet no és així, però sembla que tingui un altre gust. Això no li pot passar, però és un defecte. Un altre dels defectes també és el que s'anomena, diguéssim, els baixos. Això és, en el procés d'obtenció i separació de l'oli, a vegades els olis queden en contacte amb els llocs de decantació i els hi donen mal gust. I finalment, a l'etapa d'emmagatzematge tenim un altre també defecte molt característic, que és el ranci, que és degut a que l'oli potser no està prou protegit en els dipòsits d'emmagatzematge, agafa oxigen, té problemes oxidatius i aleshores dona aquest sabor de ranci que també detecta un catador d'un panell de tast. Sí, les olives ho tenen molt difícil per arribar a ser oli verge. Home, no és que ho tinguin difícil. Diguéssim que nosaltres, jo diria que els productors hem de ser tot lo curosos possibles per aconseguir que l'oliva, que està intacta en l'arbre, arribi també intacta al consumidor en forma d'oli d'oliva verge extra. Aquest seria una mica el resum. Molt bé. Moltes gràcies, David. Moltes gràcies a tu.